han passat ja la nit de Nadal i la seva festa. Els nins i nines ja gaudeixen d'aquests dies tan entranyables, però abans ells ja ho varen començar a celebrar a la seva manera, amb betlems vivents o amb mercadets solidaris. Mireu! Travessant el carrer hi ha el Col·legi Sagrat Cor, que prepararen un betlem vivent compost per 28 escenes en 1.100 figurants, la totalitat de l'alumnat. Les escenes estaran repartides per tots els patis de l'escola i mostraren distints valors que contribueixen a la millora del nostre món. Algunes d'aquestes escenes representaren la feina que es fa en els menjadors socials, des dels bombers als metges sense fronteres, amb el poble sarauí, des de la sonrisa mèdica, etc. Per a tal motiu es comptà amb la col·laboració i assessorament de les distintes ONGs que es dediquen a aquestes tasques. Pues mira, estamos aquí, nosotros somos Payasos Sin Fronteras, Payasos Sense Fronteras. Y bueno, están aquí animando a lo que es el hospital, animando a un aula, animando en tiempo de ocio, y es bueno lo que hace un poco la labor que hacen ellos. I ens hem retrobat aquesta nit perquè és Nadal. Bueno, aquesta escena representa l'Associació d'Amics dels Pobles Saharauis, que tenen una labor molt important aquí a les Illes Balears, en les vacacions en pau, que duen nins, amb acollida i tal, i nosaltres hem pensat que enganxava molt en el nostre projecte educatiu, que era una labor que fa moltes de famílies i que mereix el nostre reconeixement. No és possible que una música em transporti a trasbalsi més encara. Quin futur ple de llum i d'amics que m'entelen la mirada. Cadascú va triar el seu camí i ens hem retrobat aquesta nit perquè és Nadal. Varen tenir tot un dia de classe per preparar tots els escenaris. I fins a les 8 del matí fins a les 5. Aquesta escena és quan els reis arriben al portal de Belén per anar a Belén i allà estan els tres reis, i venen les barques. Són pateres d'immigrants perquè allà hi ha els rics que no deixen entrar els emigrants i hi ha alguns que representen els d'emigrants i els palles, diguem. Hem representat un dinar familiar i aquests nins estan preparant l'arbre i juguen amb les juguetes mentre que els més grans estan reunits a la taula i estan menjant el menjar. Estem representant que els adults han d'ajudar els majors. Si s'han posat fures i hem anat caminant amb abuelitos. I d'un betlem vivent a un de ceràmica.